psicalipsi, psicalíptic. Molts coblets jugaven amb el component psicalíptic. La psicalipsi és sinònim de malícia sexual, de picardia eròtica, d'allò que es diu sense dir-ho, però amb la voluntat de que tothom ho entengui i que, evidentment, tothom entén. Diuen que el terme se'l va inventar a principis del segle XX i, per casualitat, un català. En concret, va ser l'editor Ramon Sopena. Es veu que un dia aquest individu, a l'hora de buscar adjectius per posar uns peus de fotografies de nus, va pronunciar sense adonar-se la paraula psicalíptic, quan en realitat el que volia dir era apocalíptic. Un dels seus treballadors va veure-hi en l'equívoc una gran sortida comercial i, com aquell qui no vol la cosa, va perpetuar en lletra impresa el lapsus linguae del seu amo. La parauleta en qüestió va fer tanta fortuna que en poc temps ja es parlava dels espectacles psicalíptics com d'aquells espectacles pujats de tot. La psicalipsi, no ens enganyem, no deixa de ser un bon reclam publicitari davant la llei de la taquilla. Inclús en cançons aparentment innocents, com aquesta, que descriu un festeig en ple solstici d'estiu i plana també, com no, la seva porció justa de psicalipsi.